Benvinguts al programa 22 d'Epico TV, ja en portem uns quants. Avui anem a parlar de xocolates Hildebrands, una marca coneguda mundialment i que és centenària. De fet, l'any 1900, per commemorar l'entrada del segle XX, van contractar científics de reconegut prestigi, astrònoms, meteoròlegs de molts camps, i van dir que els dibuixessin com creien ells que seria l'any 2000, 100 anys després, la societat en la que vivien llavors. I van fer unes postals increïbles, encisadores. Anem a veure-les. Va, som-hi. Comencem amb els vaixells amfibis. Quan arriben a la costa, s'enllacen amb uns rails i continuen la seva cursa per terra ferma. Aquí tenim una mena de, com li podríem dir, zeppelins avions que transporten gent fins i tot a zones àrtiques, això sí, que no falti la propaganda de xocolates Hildebrands. Aquí tenim també els trens de l'any 2000, rodes molt curioses i la màquina que el transporta encara més curiosa. S'ha acabat caminar per les voreres, ens transportaran les voreres, seran de fet cintes transportadores, així ho podem veure. I les senyores, posem-nos a l'època, així es podran maquillar amb aquests aparells elèctrics. Esperem que no s'enrampin. Ara anem a veure, s'ha acabat ja nedar. Podrem per fi caminar per sobre de l'aigua amb aquests globus que ens sostindran i amb aquestes sabates especials. Fins i tot hi ha un carro amb un cavall. Aquí podem veure unes motos realment ultramodernes. La policia podrà disposar d'aquests artilugis. Si volem anar a patinar, disposarem de patinets elèctrics. Això sí, compte que podem caure com aquell que s'ha fumut una nata. Mirin, els bombers podran tenir aquestes menes d'ales que podran volar i arribar als edificis en flames i salvar molta gent. També els arquitectes, els aparelladors podran construir les cases sense obrers, ho podran fer tot amb uns botonets i corrent elèctric. I els nens podran estudiar a l'escola, posaran tots els llibres a dins d'aquesta caixa i amb una manivela es transformarà la informació que la podran escoltar. Meteorologia. Les ciutats seran acristallades, plourà, hi haurà tempesta fora, però la ciutat no plourà. Que hem de fer un partit de críquet i ha de ploure? Cap problema, la màquina del temps canviarà el temps i tindrem anticicló en contres de pertorbació. Bé, doncs comencem. Primer de tot amb la caseta d'on viu Phil. Ja ho saben, aquella marmota que anuncia si s'acaba o no s'acaba l'hivern als Estats Units, aquell poblet que té un nom innombrable i que bé, sembla que anuncia que continua el fred allà. Bé, no és cap novetat perquè allà porten enfredurades i la que els està venint ara, que Déu-n'hi-do. Abans de parlar de les previsions, però volem donar una salutació especial a l'Escola Campredó, de les comarques de l'Ebre catalanes, perquè estan fent una tasca realment envejable. Felicitats, de veritat. I també saludem a tots aquells que ens veuen, que sabem que ens veuen des de fora de Catalunya, des de Southampton, per exemple, des de Portugalete, en fi, podríem donar una llista, i també una salutació especial a València, a Castelló, a Alacant i Balears, perquè sabem que també ens veuen. Moltes gràcies, per seguir-nos. Va, anem a començar, que tenim algunes novetats. Vinga, va. Comencem primer de tot amb el mapa isobàric previst per demà divendres al migdia. Vegin la massa d'aire càlida que avui ens està afectant amb temperatures gairebé de primavera, de fet, de primavera. No és un fet excepcional, i molt menys, això el mes de febrer acostuma a passar. El que sí és excepcional és el manteniment de temperatures suaus durant setmanes i setmanes, amb petites interrupcions. Però bé, sembla que això s'acaba. Demà encara tindrem ambient suau, amb vents del sud-oest, avui teníem ponents, les temperatures però baixaran una mica sobretot a la costa, i una nova pertorbació, això sí que és realment excepcional, el que està passant a tot l'Atlàntic, i és digne d'estudi. Afectarà les illes britàniques i aquesta sembla que ens podrà afectar a nosaltres una mica més directament, ja ho podrem veure tot seguit. Vegin tot seguit, però, les temperatures previstes per demà, uns 1.500 metres d'alçada, podem veure com les isotermes de 10 graus positius afecten una part de la Mediterrània occidental a 1.500 metres d'alçada, però això serà escombrat, arrossegat per una massa d'aire més fresca d'origen pro-atlàntic. Anem a veure el mapa previst per dissabte.
el que efectivament veiem la perturbació centrada cap al Mar del Nord, una més com dèiem, i aquesta entrada d'aire fred d'origen atlàntic, però passa una cosa, emergeix una massa d'aire força càlida des de Tunísia cap a Sicília i Itàlia i frenarà l'abans d'aquesta bossa d'aire fred, aquest solc, quedant frenat, quedat estancant més o menys a sobre nostra de cara a diumenge. Per tant, dissabte, progressiva baixada de les temperatures, no creiem que hi hagi precipitacions, núvols que aniran en augment i diumenge sí que passarà una cosa curiosa, aquesta pertorbació, aquesta resta de pertorbació, quedarà estancada durant unes 12, 14, 16 o 18 hores a sobre nostra. Mirin quina massa d'aire càlida que afectarà la Mediterrània oriental. Ara els hi tocarà a la zona oriental. Més pertorbacions a l'Atlàntic i amb aquesta situació vegin com les temperatures tindran tendència a normalitzar-se. Baixaran força, perquè vindrem de temperatures elevades, però baixaran força en termes de 0 graus o una miqueta menys, a uns 1.500 metres d'alçada, però mirin com a la zona central i oriental mediterrània temperatures d'escàndol, gairebé per les dates. Anem a veure ara el mapa de precipitacions, perquè efectivament diumenge, si es compleix aquest estancament de la pertorbació, com que és una situació, una pertorbació més aviat petita, és difícil precisar, doncs podríem tenir molts núvols i precipitacions, amb algunes nevades cap als 1.500 metres, potser baixant una miqueta, però vaja, res d'important, però seria un dia rúfol i regaríem una altra vegada una miqueta més. Si fem un abans de previsió, anem a veure aquest mapa que és el previst per... Aquest és previst pel matí de dimarts, per la nit de dilluns a dimarts. Aquesta és una segona pertorbació que hi havia per aquí i que també quedarà estancada. Per tant, malgrat que vinguin de ponent, podran ser més efectives del que en un principi es preveia. Així doncs, tindrem moviment, potser no el que molts voldrien, però almenys continuarem regant diumenge, potser dimarts, i ja ho anirem veient. I després encara no ho sabem. Hi ha símptomes que fan pensar, és la tercera vegada que li diem aquest hivern, les dues anteriors no s'han complert, hem de veure que aquesta situació que estem tenint és excepcional, s'han batut tots els rècords històrics de precipitacions, de gruixos de neu als Estats Units, a la façana atlàntica europea, en fi, per tant, davant d'una excepcionalitat no podem esbrinar molt bé què és el que pot passar. Tercera oportunitat que això canviï més o menys amb 6, 7, 8 dies. Els moviments dels centres d'acció això ho fan pensar, ja ho anirem veient. En fi, aquesta és la situació. Nosaltres, però, tenim preparat ja el nostre llevaneus perquè, vés a saber, potser a finals de febrer o fins i tot primers de març tindríem alguna sorpresa. Aquí el tenim aparcadet. Adéu-siau. I acabem, i ho fem com sempre amb les vostres imatges, avui també amb vent de ponent per variar, amb les vostres imatges, dèiem, avui precioses. N'hi ha tantes que s'estan acumulant i avui en posarem una mica més del que és habitual. Acompanyat d'una música marxosa i mai més ben dit, perquè anem a escoltar la coneguda, arxiconeguda Marxa Radetzky de Johann Strauss pare. Els recomanem que si volen doncs també vagin aplaudint a ritme i així potser aconseguirem algunes coses maques la setmana vinent des del punt de vista meteorològic. Vinga, va, ànims. Res més, ja ho sabeu, tota la meteo a pico.cat. Adéu-siau.